potser perquè som occidentals, perquè som llatins, etcètera, etcètera, però potser la millor manera de començar és començar aquí. I ara. Sí. El que passa que el llibre aquest, aquí i ara, es va escriure fa un temps. I diu aquí, a Barcelona, el 16 de setembre de 1995, això és el 101.0. A veure, la pàgina és? És que era una mica enrere, la pàgina 14. Ah, la 14. No. Sí. Doncs, a Barcelona, el 16 de setembre de 1995, començo a escriure la meva tesi doctoral que es titula Un model global de la realitat. És a dir, la tesi és això. Fixeu-vos, aquí ens hi podríem entretenir molt, però ja ho vam passar i no ens entretindrem, eh? Però el present és una cosa immensa. I la gent moltes vegades se'l perd perquè no està en el present, no està en el passat, no està en el futur. I de vegades, a més, no està en el lloc, sinó que està fora de lloc. Està pensant en un altre lloc, a casa seva, allò, això, no? És a dir, si ens submergim en el present és riquíssim. I aquí, és clar, descriu un present que per nosaltres és passat. És el moment de començar a escriure això. Tot el que hi ha per aquí, que vam llegir l'anterior, tot això va ser escrit després. Quan vas començar, vas començar. A Barcelona, a Setze... Aquests comencen les cartes, es comencen així. Les cartes es comencen així, se sol 101.0. Sí, aquí. Això mateix, aquí. Però això ja ho vam passar, vull dir, ara només faig una mica per arrencar una miqueta, no? Aleshores, aquest 1010, doncs, s'explica, no? I diu que un present qualsevol té tota una sèrie de condicionaments. I aquests condicionaments els vam explicar una miqueta, vam dir que pertanyíem a la civilització nord-occidental, a la Mediterrània, dintre de la civilització occidental, doncs érem els del sud, els llatins, Els llatins són diferents dels càrrecs. No sé si sabeu que en el temps de l'imperi romà i en l'edat mitja, els llatins eren molt més importants que els nòrdics, tant que s'estudiava llatí a Suècia. I tota la gent sàvia de Suècia estudiava llatí, parlava llatí, discutia llatí, la universitat tot es feia llatí, a Suècia, que no són bromes. Quina època dius? Això, tot el temps, bueno, l'imperi romà encara no, perquè Suècia encara no estava conquerida, però a l'edat mitja, que ja Suècia havia sigut agafada, diguem-ne, per la civilització aquesta llatina, tota l'edat mitja, a Suècia, tot l'intel·lectual, tot l'important, s'ha de fer tot en llatí, els documents diplomàtics, tot això s'ha fet tot en llatí. Tant que a Suècia, a Alemanya i a Anglaterra, no sé si és el 60% de les arrels que tenen són llatines, a pesar que ells es creuen uns idiomes diferents, no? Però vull dir, tenen una dependència terrible del llatí, però terrible, eh? Anglaterra també. Sí, també, i tant, i tant. Sí, l'anglès. Quan et fiques, dius, però si no és tan enganyada, bé, no? Sí. I és curiós perquè hi ha un filòleg català, com es diu, no es diu el Pare Batllori, el Pare Higini Anglès, no sé quin d'aquestos, estava a Roma estudiant filologia, era un senyor molt savi, i va escriure un diccionari basc, diccionari basc, i va demostrar que el 80% de les arrels basques són llatines. Sí, sí. El 80%. Però això devia ser el basc més modern, no? Això és el basc actual. Actual, sí. Sí. Perquè clar, el basc era molt limitat. Sí. I clar, el basc que tenia tan poques coses, sí, perquè era molt primitiu, que quan va voler s'enriquir va tenir de manllevar el llatí, sí, doncs moltes arrels. És curiós, per exemple, que el basc, si no recordo malament, només tenia tres colors. I els més colors els va tenir de manllevar els noms dels altres colors, perquè només distingien tres. Al principi només en distingien tres. Això és una idea que és curiosa, perquè és així. És una cosa molt curiosa. Bueno, doncs nosaltres som llatins i actualment és al revés. Els llatins tenen complex de superioritat i els nòrdics complex de superioritat i ens tenen envaïts. I l'anglès ho abassaga tot i altres coses, no? És així, això. Bueno, només és per indicar que tenim una espècie de circumstància que es condiciona molt, no? Jo sóc una persona decididament defensora de que cada persona i cada país, etc., defensi el seu i que no agafi complexes d'inferioritat. És a dir, quan en el complex d'inferioritat és perquè intentes entendre el teu des d'alguna cosa que no és teva. Però quan tu entens el teu des de tu, es queda claríssim que és el que és. Ara està de moda, per exemple, s'ha posat de moda la dieta mediterrània, no? Llavors, és un retorn a la confiança en nosaltres mateixos. Jo tenia un amic que era anarquista i que es va anar a viure, es deia Llum del Cel, i es va anar a viure en un lloc salvàtic, i que vivia només d'ametlles i figues. Tenia 5 figueres i 15 ametllers, i no treballava.
Les figues es posen al sol i es guarden per l'hivern. I les ametlles no poden ni posar-les al sol, perquè s'aguarden a l'hivern. I amb ametlles i figues hi ha una dieta completa de tothom. No falta res més. Escolta, a veure si trobo, que em sembla que en una revista sortia fotografia, sortia, no sé si integrava això. Del lloc de la sala. Sí. Si trobo, si la trobes... Però era un home que tenia plena confiança en que els fruits del país són suficients per viure perfectament bé. I no s'ha d'anar a buscar carn d'Austràlia i... M'entens, vull dir? Sí, sí, sí. Deixem tot això. Ens vam entretenir l'últim dia amb el Llull, recordeu una miqueta, i amb el Scott Eugene, recordeu una miqueta. Però deixem-ho, dic que una de les raons per les quals em mou a escriure des d'aquí és la devoció que tinc a Ramon Llull. I Ramon Llull és un home que molt llatí, així com els nòrdics són analítics, és a dir, que estudien les coses separades unes de les altres, i estudien els elements parcials que formen després el conjunt, els llatins som sintètics, i ens agrada les coses de conjunt. I aleshores doncs, el Ramon Llull és un home que va fer l'Ars Magna, que és una espècie d'intent de fer globalisme. Aleshores vaig criticar una mica Ramon Llull en el sentit que li faltava dialèctica. No li falta del tot, i a més jo no conec prou Ramon Llull, és una vergonya meva, que coneixem coses de Ramon Llull i no coneixem les coses nostres. I de Ramon Llull no conec el que hauria de conèixer. Però per poc que conec el Ramon Llull li falta una miqueta juntar coses contràries. Ho va fer a la pràctica, perquè a la pràctica va tenir un llibre famós, que ara no recordo com se diu, però es diu El diàleg de les tres cultures, una cosa així, en què hi ha un jueu, un cristià i un musulmà que discuteixen. I després hi ha un senyor, que no se sap qui és un home natural, que fa com una mica de jutge d'àrbitre en aquesta història, que és el preferit del Ramon Llull, encara que no ho digui declaradament, no? Però el bonic és que ell, en el seu temps, que estava a Mallorca, i a Mallorca, doncs, com que venia gent de l'Àfrica, i que venia gent d'Israel, diguem-ne, i venia gent dels cristians, allà s'ajuntava tot. I la gent no sap que el mar no separa, el mar uneix, i la terra separa. La terra és molt difícil de travessar, el mar fa molt de pressa, és molt barat. És a dir, tu saps, que ets navegant, que és aquest home d'anar mig volta al món. És la definició que fan de la revista Chipiaró. Sí. La Chipiaró, conjunt d'islas unides per allò que les separa. Unides per allò que les separa. Si el mar és vertical. És una definició que és un vaixell que agafa una casa de tonor immensa. En canvi, un camió, ho veuràssim, un vaixell, un camió, és ridícul. Gasta una gran gasolina enorme. Hem de fer una regla de camions per poder portar un vaixell. Exacte. Hi ha sempre una fila de camions que es carrega o carrega un vaixell. Això mateix. I està demostrat històricament que els mars uneixen i les terres separen. I el Mediterrani és un mar d'unió. És la font de la cultura màxima del món, potser perquè és un mar tancat en què tot es comunicava amb tot. I bueno, una cosa impressionant. I Mallorca era un dels centres. Aquí, no sé si tinc, però jo guardo a casa, un primer mapa de l'hora mitja fet per un mallorquí jueu. En Cresques, no? En Cresques. En Cresques. Sí, Cresques a Brava. En Cresques a Brava. Doncs meravellós. I ell es va moure mai de Mallorca. I va fer el primer mapa mundial en el seu temps. Només que estigui en la llengua, en el seu que baixava els vaixells. Baixaves tu, Antoni, i et deia, escolta, vostè per on va anar? Tot el lloc. I què va veure, tal cosa? I va trobar un riu a continuació de tal ciutat. Sí, vaig trobar un riu. Ai, cari, doncs me l'apunto. I anava construint el mapa, estirava la llengua dels navegants. És molt divertit. Bé, estàvem al 104. I diu aquí, he triat, tot això són condicionaments de la tesi, he triat la meva llengua i la de Llull, la catalana. Aprofito aquesta circumstància per fer filosofia sobre la llengua. I dic, cada llengua és un cripto vol dir amagat, un criptomodel global amb avantatges i limitacions. És curiós la versatilitat que té cada llengua. És a dir, els nanos aprenen una llengua, i aprenen la llengua vol dir que aprenguin totes les frases que es puguin dir perquè seria inacabable. No es fan una llista de dir, això es diu així, i que sapessin com es diu tot, sinó que aprenen unes quantes coses i a partir d'allò que aprenen són capaços durant tota la vida de dir totes les altres coses a partir de les poques coses que saben. I això és meravellós. És a dir, la llengua és prolífica. Les llengües tenen un misteri, diguem-ne, amb si mateixes. Perquè sense aprendre-ho tot, es pot dir tot, per dir-ho d'alguna manera, no? Tots, quan parlem, intentem explicar tot, tot el que ens trobem a la vida. I penseu que, esclar, el mestre que em va ensenyar gramàtica no sabia que jo ara estaria aquí
a la plaça Real amb aquestes persones i parlant d'això. I no em va dir, quan te trobis a la plaça Real amb aquestes persones parlant d'això, hauràs de dir, bla, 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 no em va ensenyar això. I en canvi jo ara m'espavilo amb el que em va ensenyar el mestre. El qual vol dir que és una espècie de màquina que pot produir allò que per lo qual no estava preparada, per dir-ho d'alguna manera, no? És a dir, els idiomes són una cosa meravellosa. Cada llengua és un criptomodel global. Global en el sentit que intenta poder-ho dir tot. Una llengua intenta poder-ho dir tot. Això no ho sabia el senyor Suárez, no ho sabia. No, molt bona aquesta. La frase és que no sé si ho coneixeu això, quan a la transició el català estava una mica de pujada i Catalunya estava una mica de pujada, el Suárez, que estava llavors a París, aquesta frase la va dir des de París. Sí, de París. Va dir, home, està bé que el català estigui respectat, tal, diu, però qui podria parlar de física quàntica en català? Va dir això, física moderna. Qui podria parlar de física moderna? No, és pensar-ho impossible, perquè el català estava, era un idioma de Verdaguer, o si vols de la mitja, que per coses modernes no estava preparat. I una mica tenia raó, no tenia raó, podia haver tingut raó, perquè ell no sabia que aquí a Catalunya durant el franquisme van haver-hi gent molt sacrificada que va posar el català al dia. Hi havia gent de branques científiques en l'Institut d'Estudis Catalans des de molt abans dels Suárez. Hi havia branques, hi havia branques literàries, filològiques i tal, però també hi havia la branca de física, de geologia, de geografia, de matemàtiques i tal. I tot això tens el Franco perseguit perquè l'Institut d'Estudis Catalans estava amagat. Amagat, sí. Oficialment no existia. I això no ho sabia els Suárez. Sí. Però mentrestant Catalunya anava desenvolupant l'adaptació a la modernitat. I tampoc sabia que el català té el diccionari més gran de totes les llengües del món. Me refereixo al Alcover Moll. O sigui, no és una enciclopèdia, és un diccionari de 10 volums que ni Anglaterra, o l'anglès, que és la llengua avui més internacional, no el té d'aquestes dimensions. No, és el més gran del món. No? Sí, però l'enciclopèdia... No, I segon, hi ha dues diferències. Una, que no és l'enciclopèdia, que l'enciclopèdia hi entra tot el que és supercultural, cultura, tècnic, noms, propis, llengües, etc. I això només són els còmics. De la llengua. Exclusivament de la llengua. Però encara hi ha una altra subdivisió, que és el que fa gran el diccionari del Alcover Moll, és que normalment els diccionaris agafen el que se'n diu la llengua comuna. Els català estàndards. Exacte, els estàndards, però totes les variacions dialectals no solen estar als diccionaris de cap llengua. I en canvi el català, valencià, balear, hi ha tot. Hi ha el central, el comú i totes les variacions. És una meravella. És a dir, normalment els idiomes tendeixen a prohibir, a l'hora de fer literatura, prohibir les variacions per unificar. En canvi, el català té una norma democràtica, que és que qualsevol variació es pot considerar català i que no hi ha cap dialecte que sigui l'idioma. No n'hi ha cap dialecte que és l'idioma. És a dir, l'idioma estàndard no està fet d'un dialecte preponderant sobre els altres. Una mica, el predomina una mica el barceloní, però... Una mica el central, el barceloní. Sí. Però n'accepta moltes dels altres, és obert als altres. Realment una mica ho té, jo exagerava, no? Però fixeu-vos aquí on vaig a parar. Cada llengua és un criptomodel global amb avantatges i limitacions. El dir criptomodel global vull dir que el llenguatge assegura, intenta assegurar, inconscientment, és a dir, no ho fa ningú això, una sèrie de paraules bàsiques que agafin, a veure com ho dèiem allò, com ho dèiem, de tot una mica i el més selecte. Sí, el més significatiu. El més significatiu, exacte. Una mica de tot una mica i el més significatiu. Talment que les coses que queden sense definir es puguin definir a partir d'aquestes. Que són com una espècie, com les estrelles, diguem-ne, que cobreixen tot el cel. I llavors, si el bar o el vaixell va pel mar i passa per una estona que si no té cap estrella que controla aquest punt, se li podria posar imaginària una estrella en relació a les altres que hi ha al voltant, diguem-ne, que no queda desemparat, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, que no queda cap zona fosca, en el fons, perquè les zones fosques estan envoltades de zones clares. M'explico? Una miqueta. És a dir, és curiós aquesta màloga dels idiomes. Els idiomes intenten ser globals tots. Encara que sigui un idioma com el basc, que tenia 40 paraules o 400, oi? O un idioma que sigui un bantú de l'Àfrica, el que sigui,
que serien els primitius, si tenien 300 paraules, eren les millors, per dir-ho d'alguna manera. Les útils, les que necessitaven. Les que podien abarcar el tot. I aleshores, per exemple, per posar un exemple, dèiem, els basques tenen tres colors, no? O quatre, no sé quants en tenien, no recordo, però pocs. Però eren, no tots concentrats al voltant del taronja, per dir-ho d'alguna manera. M'entenem, no eren variacions de taronja els colors, sinó que eren una mica de tot, de tot el que necessitaven ells. Perquè s'ha comprovat que els esquimals, pel gris, tenen uns 5 noms. Tenen 5 grisos diferents. Perquè allà ja tot és blanc, gris... Clar, no defineixen molt. Allà no hi ha colors estridents. I llavors no tenen els noms dels colors, sempre no els necessiten. Per la seva totalitat, tenen uns colors que nosaltres ni tenim més, i són més llestos ells que nosaltres en tema de gris. Perquè nosaltres tenim tantes estridències que no ens fixem en variacions petites. En canvi, ells, com que tenen poques estridències, es fixen en variacions petites. Terme. Sí, estic disfrutant perquè està com aquesta gent d'aquí són tots de la banda de la filologia. No, doncs, no. Sí, tu també ets poeta. I ets poeta, no? Aprenent de poeta. Llull funda a Mallorca una acadèmia de les llengües àrabs, hebrea i llatina per tendir ponts entre les tres cultures del seu monyó, vam dir. Pararem, doncs, cura i esmerçarem amor en les traduccions. És a dir, la traducció és importantíssima perquè es podríem dir la comunió, l'amor, entre coses diverses. Les coses diverses, si s'abandonen en si mateixes, xoquen amb els nosaltres, i generen odis, guerres, incomprensions i tal, no? I si es troben, si hi ha amor, es fan ponts entre les diferències. Això aquí està dit d'una manera, diguem-ne, emotiva, psicològica i tal, però en altres llocs, si ens ho trobarem, està dit d'una manera molt tècnica, de que no solament és important la identitat de cada cosa, en aquest cas seria l'àrab, per dir, el món musulmà, el món hebreu i el món llatí, no solament interessant, sinó que també és interessant saber passar d'una a l'altra, que no són iguals, que són diferents i per tant una mica fluents, perquè són complementàries, és a dir, que aquesta té coses que aquesta no té, aquesta té coses que aquesta no té, i que el bonic són les dues, les tres juntes, no? Totes juntes. No? 105. L'índex que vindrà ara vindrà un índex. No, l'índex ja l'hem passat, ara me'n recordo. Recordeu que l'hem passat l'índex? Sí. És el pla de l'obra, diguem-ne, no? L'índex avant posat el treball que l'hem posat abans, palesa que tot el model ja era a l'inici. I quan jo començava a dir, ara començo a escriure, és un engany. Perquè ja la tenia en el cap. D'alguna manera ja la tenia en el cap. No? I la prova és que abans de començar a explicar-la ja tinc el pla general. No? Que és l'índex. No? Vull dir que no ens enganyem. És a dir, la mentalitat racionalista, mecànica, que diu que es pot deduir tot d'un principi i tal, tot està molt barrejat. És a dir, aquí estic agafant una actitud filosòfica molt típica, que és intentar començar pel començament. I llavors començo pel començament, però intento dir que començar pel començament és una ficció, perquè no es comença pel començament. I quan et penses que comences, tens milions de coses allà dintre. I relativitzo aquesta espècie de prodigio dels filòsofs de començar pel començament. Els hi dono pleitesí amb això, els faig elegància i jo també intento començar pel començament, però després me'n fumo, dic, per mi viva, perquè pensaves que començaves de zero i no comences mai de zero, mai. La simplicitat del moment inicial és prenyada de complexitat prèvia, concomitant i posterior. I per tant, no es fem il·lusions i siguem humils. No es comença, mai es comença. És a dir, el començament és dificilíssim, és impossible, diguem-ne, a la persona, perquè la persona és un ser parcial, petitet, submergit en una immensa totalitat que està passant per totes bandes. I quan comença, el que fa és començar des del seu punt de vista, que és petitet, il·limitat i tal, no? Bé. 106. El nucli estricte. Fixeu-vos que la frase aquesta que hem dit del 100-0-1-0, que vosaltres no teniu un altre número, eh? Ara m'acordo. Jo tinc 106, el nucli estricte. No, aquell de Barcelona. La frase que diu Barcelona. Tenia un 101 i Barcelona. Sí, tenia un 101 i m'agrada, a més, ha de ser així, ja vam veure que era així, eh? Doncs, en el 101, aquesta frase, que és llarga, té un nucli, que és més estricte. I aquest nucli més estricte, ara explicarem aquesta espècie de entre guions,
Diu, el nucli estricte, un àtom puntual, s'expressa per començo. Començo. Començo és el nucli. Arrenco. Que és un altre. Llavors, diu, entre parèntesis posa això, ara i aquí. Però això, ara i aquí, és un afegit. Perquè això s'ha d'explicar. Jo començo d'una tesi doctoral. Però què vol dir una tesi doctoral? I ja començaríem a parlar que hi ha universitats, que no sé quan, que hi ha facultats, que no sé què, que entre altres vull dir no. És a dir, això, quan explica això, representa un valor immens. A l'ara i aquí, l'ara representa que saps el que no és ara, que saps el que és abans, que saps el que és després. L'aquí representa que saps el que no és aquí. I per tant que saps que hi ha Alaska, Austràlia, el Pol Nord, el Pol Sud, tens bones coses més. Llavors, aquest començo és, fixeu-vos que estic buscant el que els que ja sabeu una miqueta del meu model, doncs és el fenomen. Aquest començo és una espècie d'ictus, una espècie d'empenta, oi? El fenomen és acció, és una acció elemental, puntual, atòmica. No és un objecte, és una acció, un esdeveniment. Una cosa que apareix. Això mateix. I això ho explico dient... Una manifestació. Exacte, una manifestació. I això ho genero dient començo. Esclar, aquest començo, si l'agafes en abstracte, no vol dir res. Perquè començo què? Qui és el que diu començo? Exacte, es podrien fer mil preguntes. Però esclar, jo quan vaig començar era jo. Estava començant a on estava començant, no? I per tant, era un fenomen, eh? Per tant, fixeu-vos que el que ho estic dient aquí és que el punt de partida és el fenomen. El meu punt de partida és el fenomen. Però això no és perquè hagi de ser així, sinó perquè jo sóc un senyor occidental, els senyors occidentals són més fenomenics que neumènics, perquè sóc un senyor occidental llatí, per tant m'agraden més les coses immediates que les coses molt mediates, etc. etc. Vull dir, això. Una primera, bueno, i llavors diu entre parèntesis, l'ensurt heideggerià que troba, que torba la tranquil·litat de la inconsciència. Això diu això. Heidegger, que és un alemany discutibilíssim, discutibilíssim, avui dia se'l critica molt des de punts de vista, no els filòsofs, però des de punt de vista no filosòfic, sinó polític. Aquest senyor, no sé si tenia carnet del partit nazi. Sí. I avui dia tot com que han guanyat els jueus, és a dir, la guerra mundial va guanyar els jueus. A pesar que estan gemegant, perquè els donen peles. És a dir, els alemanys els donen peles, els francesos els donen peles, que van i gemeguen, no? I per reparacions de guerra, i perquè ens van matar 6 milions de persones, que segurament van ser 2 o 3, però ells posen 6, i tal. No? I estan sempre gemegant. I llavors, doncs, sembla que ells van perdre molt en aquesta guerra, però que la van guanyar. I els que van perdre el cos dels nazis. I no és que m'agradi, però són els que van ser vençuts, de fet. No? I aleshores, doncs, està bevitis, que deia la Jatina, ai dels vençuts. És a dir, tot el dolent és dels vençuts i tot el gos dels vencedors. No? I llavors, doncs, clar, tota la literatura està controlada pels vencedors i per tant tot s'ho carrega els vençuts, ho sento, però penso així. És a dir, les barbaritats que van fer els nazis també les van fer en gran part o en més gust part els aliats. Però com que són els vencedors, no és bé. Els vençuts es diu. És a dir, no és que justifiqui els nazis, sinó el que faig és no justificar els altres per donar cantant. M'explico? Perquè hi ha coses horribles que només les van fer els aliats, no les van fer els nazis. Hiroshima mateix. Hiroshima, un cas descarat. I per sobre, per sobre l'aula, i es va fer Nagasaki, que no calia, Nagasaki no calia. Van tirar la segona bomba de Nagasaki, i no calia, amb la de Hiroshima n'hi havia prou. Exacte. Doncs això és mortal. I la gent no sap altres coses, eh? Per exemple, els famosos, diríem, raids de bombardejos de Dresde. Dresde és una ciutat que rep les vies de comunicacions de Rússia, Polònia, Txecoslovàquia, etc. I tot el front aquell es va desmoronar perquè els russos avançaven. Es va desmoronar. I tots els fugitius estaven tots a Dresde. I llavors els aliats des d'Anglaterra van enviar una d'aixa d'avions i els van xinxar tots amb bombes incendiàries, van enviar unes teies, una cosa horrible. És a dir, el bombardeig de Dresde és de les coses més terrorífiques que s'han fet a la humanitat. I no obstant, quasi ben es diu. Si investigueu, ho trobareu, això. És a dir, buscant, trobareu aquesta barbaritat de Dresde. Però la gent no ho sap. Hi ha altres coses com aquesta.
Bé, doncs això, diguem-ne, per equilibrar una miqueta, no el judici. Però llavors aquest Heidegger, que a part de que tenia molts problemes i coses que a mi no m'agraden, però era un gran filòsof, doncs aquest senyor deia que només es comença a pensar quan hi ha un ensurt. Mm. És a dir, si tu estàs com a la migdiada, saps? De la vida, vas fer així, que estàs bé, i calentonet, i atipet, i... És a dir, quan tens per menjar, i tens per dormir, i tens per escalfar-te, i tens el que sigui, o si és per refrescar-te, no, si es fa calor, etc., no penses. Mm? Això en llatí veien en forma macarrònica, deien intellectus apretatus discurrit. L'enteniment apretat discorreix, però si no s'apreta no discorreix. Mm-hmm. Doncs això vulgar, ell ho deia en plan filosòfic, deia que només la pertorbació de la tranquil·litat, feia filosofar. Que diuen allò, la necessitat aguditza l'enginy. Sí, això mateix, exactament. Bueno, això no calia ser Heidegger per pensar-ho, però bueno, ell ho diu i és famós en aquest sentit. Doncs, vull dir, jo estava fent la meva vida, de sobte, pum, tallo i començo a fer tesi. D'acord? Això és el tall. Llavors, això és el nucli. Una primera aurèola, com una espècie de rectangle bidimensional, aquí ja ho començo, aquest aquí al mig, que és un nucli. Una primera aurèola, aurèola vol dir això que va per aquí. Això que l'envolta. Però a més té una certa forma de rectangle bidimensional en esquadró. És la resta del text del paràgraf 101, el paràgraf 101 aquest que hem vist. És a dir, aquí diu començo, però diu a Barcelona, saps, estima, començo a escriure en aquest doctor, una roda de la vida. I ara ho estudia això. En el desplegament aureolar, a més de la dimensió subjecte, fixeu-vos que quan dic començo, no dic comença, ni dic comencen, ni dic comenceu, ni dic comences, sinó que dic començo. Per tant, aquí hi ha un jo. Mm? Per tant, si jo dic començo, estic implicat en un jo. Mm? Aleshores, hi ha el fenomen que es comença, que està al mig. Llavors hi ha objecte, això és el subjecte, veus? Subjecte. Llavors començo, que és el fenomen. Mm? Aleshores, objecte, que és la tesi, què és el que començo? La tesi és l'objecte. Els que saben el model ja veuen aquesta línia. Aquí la veieu, aquesta línia, que és aquesta línia que hi ha aquí, que hi ha subjecte, fenomen, objecte. Objecte, o sigui, subjecte, el verb i el complement directe. Ah, això mateix, és a dir, el predicat. Jo faig això. La tesi, això. La cosa feta. Jo començo la tesi. Jo començo la tesi. Mm. És a dir, això, diguem-ne, és una dimensió. Els centres, això, però hi ha aquesta aureola d'aquestes coses prèvies, anava a dir, i pòstvies. Vull dir, si hi ha prèvies, hi ha pòstvies, hi ha després, allò de dir. Bueno. El desplegament oral, a més de la dimensió subjecte, fenomen, objecte, la tesi, Bueno, aquí poso moltes coses, que és un error meu, això. Això és un error meu, perquè és avançar conceptes, i la pobra gent que ho llegeix es torna tarumba. Clar, perquè això dels números i els graus... Tot el que posa aquí encara s'ha de veure. Fa ballar el cap. El que passa que això, encara que sigui un defecte, que ho és un defecte per la mentalitat que ens han educat, que està avui dia en una revolució total, que és el tema de l'hipertext. El tema de l'hipertext. Igual està tancat. Tancat no, perquè han arribat aquí dalt, tancat aquí dalt. Gràcies. Sí, nosaltres hem vingut i era tancat. I era tancat. I això que no era l'altre. Tenies clau, Sí, a baix. Tenien, a baix. Sí, a baix. I encara no els 8 i 20 tancats. I 20 tancats, sí. Bé, jo sento, aprofitant que ells fora, vull dir, per no avançar, sento que m'entretinc molt amb aquí. I encara no és la tesi, això és l'entrada. Mm. És l'entrada, la tesi començava més endavant, no? Si creieu que m'entretinc massa, puc passar. Home, perquè així t'hi fa entrar, no? Si no ho expliques. Que hem de procurar no entretenir-nos som nosaltres, que no pateixin. Sí. Però digueu-m'ho, si noteu que m'entretinc. Si nosaltres no et pots, no et deixar gaire les coses, no pateixis.
Sí, nosaltres no proposem provisionar la plana, sinó arribarà a l'estiu i es farà la plana 28. Tranquil, és el teu fet. Doncs, aquestes explicacions que posa aquí tan complicades no s'entenen massa, però fixeu-vos que hi ha una nota que diu 315:20-21. Ho veieu o no? No, no ho tens tu. Aquí, 315:20-21. I a sota hi posa nota 26, i a la 26 posa pàgina 83. Ho veieu? Això, diguem-ne, és un, la primera topada que tenim d'una cosa que ja em dic, bueno, que ja no em dic, que està de moda, que està avui dia apareixent, que se'n diu l'hipertext. L'hipertext és l'alliberament de la dominació de la linealitat. Ens han ensenyat des de Gutenberg, o potser des de molt més anterior, perquè això d'escriure així és del temps ja dels grecs i només amunt, només en darrere dels egipcis i de tot, no? Escriure sempre amb l'imperatiu de la línia, que s'ha d'escriure així, i quan aquí no cap més perquè el papir s'ha acabat, tenim de continuar per aquí, però si poguéssim això ho posaríem aquí. I això aquí, i això aquí, i anirem seguint sempre amb una línia. Per què s'ha d'escriure amb una línia? Si la vida és molt ampla. No sé si m'explico. És a dir, per què s'ha d'escriure així? Si la vida és... I no solament la vida, sinó el nostre pensament. No sé si us heu trobat, suposo que tots, oi? Que quan escrius, de sobte et surt una cosa que marxa a la línia. I no dubtes de seguir per aquí o seguir per aquí. I fas qualsevol de les dues coses, però una d'elles. Poses parèntesis, o... Oracions de relatiu, poses un punt i a part i llavors agafes això en el paràgraf següent, fas el que pots. Sí. Però normalment tot s'arreglera en una línia. Sobretot es segueix una cosa que l'autor considera el tronc. I les branques es posen parèntesis, amb guionets, amb notes a peu de pàgina, amb paràgrafs intercalats, després es torna a empalmar amb el tronc. Hi ha tota una colla de recursos, les oracions subordinades, hi ha mil maneres d'afegir branques al tronc. Però, en el fons, hi ha una voluntat de l'autor de seguir una línia. Allò que se'n diu en termes oratòrics, no perd el fil. Allò que se'n diu no perd el fil, que vol dir no perd el tronc. Per què? Si tenim un pensament arborescent, així, i a més hi ha gent que li va el pensament li va molt de pressa i no sap ni què s'entortolliga i s'enreda perquè li surten coses cap aquí cap allà, i quan es fan poesies passa molt això, és a dir que de moment volia dir diverses coses, no saps quina triar, per què hem de seguir només una? A més, per què el que llegeix ha de seguir la línia que marca el que escriu? No podia anar per altres camins i llegir la mateixa obra d'altres maneres, dit d'una altra manera. El lector no pot ser autor, també, una mica, d'alguna manera de la lectura. Això amb ordinador avui dia es fa d'una manera descarada. I hi ha grups, sobretot als Estats Units, de literats, que fan obres de literatura multidimensionals, que se'n diu hipertext. Si algú li interessa, aquí tenim un tractat d'hipertext, coses així. I normalment el que es fa és, com que es llegeix amb la pantalla, quan arribes a un punt que t'interessa, no ho veus clar, i posa una bifurcació, toques una tecla i en comptes de seguir per allà, segueix per l'altre camí. Llavors, per fer dues coses per seguir l'altre camí, és tornar, després on no tornar ja, deixar-ho, i seguir per allà. I vas seguint, llavors toques una nota i dius, ara, en comptes de seguir el que posa, quan no sé m'interessa, saltar una altra cosa. I inclús, en l'hipertext, es passa d'un llibre a altres llibres. És a dir, poso una nota, una cita d'un altre senyor, i t'interessa la cita, un toques la tecla, et poso un altre senyor, la cita, llavors diu, ara m'agradaria seguir per aquest altre senyor, no t'he de seguir per aquell. Amb això es aconsegueix moltes coses filosòficament interessants, però una d'elles és que cada obra d'art té mil lectures i cadascú fa la seva obra. I això, en el fons... És que ho hem estudiat, això, i dic,
i dic subjectiu, no? Que és el que jo dic, és això, cada, és subjectiu perquè cada un veu d'una manera. Els artistes en sabeu, això. Hem fet una síntesi de l'art impressionant. Doncs m'ha fet gràcia perquè aquesta definició per exemple m'ho he fet jo. Això de veure-ho. Doncs, diguem-ne, en el fons és un alliberament de la servitud, de l'esclavitud, de la linealitat. I a més és una introducció del lector d'una manera activa en la lectura de les obres d'art. De fet, els artistes i en conjunt en concurs dels literats ja ho sabeu una mica això. Perquè inclús que no hi haguessin aquests cursos informàtics, ja sabíeu que quan un llegeix una poesia o quan mira una escultura o el que sigui, hi veu coses que a vegades ni el mateix artista les veu. És a dir, que una vegada l'obra d'art s'ha independitat de l'artista, pot ser llegida de mil maneres diferents. I el qual no vol dir que es pot llegir tot. No, l'obra d'art té una cosa en si mateixa, però una cosa que no depèn tampoc de la voluntat de l'artista, sinó que una vegada l'ha feta, ja va sola. I llavors es permet unes lectures variades, perquè és rica, i permet maneres diferents de recórrer-la, diguem-ne, no? Bueno, doncs, llavors aquí passa una mica això, no? Que si es vol entendre una mica tot això que diu aquí, s'ha de llegir aquest apartat. I anar a parar la pàgina 83 i allà... Exacte, la pàgina 83, no? Com que aquí vosaltres jo no us he donat els documents complets, és a dir, que encara no teniu la pàgina 83, ho sento molt, però us sotmetré a la dictadura de l'autor. La lectura lineal. Exacte. Però, quan el tingueu tot, podeu fer vosaltres altres lectures i potser descobriu coses que ni l'autor es pensava que existien. Moltes formes de veure les coses. Llavors, llegim una miqueta això que diu aquí. El desplegament a més de la dimensió mental, subjecte, subjecte, fenomen, objecte, les verdes, les lletres verdes, subjecte, fenomen, objecte. Fixeu-vos que això és una línia, és aquesta línia, aquesta línia. Aquí introduïm una cosa que jo treballo molt i que normalment no s'ha explicat en filosofia. En filosofia s'ha dit el que és el subjecte, s'ha dit el que és l'objecte, s'ha dit el que és el fenomen. Però no s'ha vist que hi havia com una espècie de concepte variable. Això són conceptes constants. I de sobte hi ha un concepte variable, que és això, que abarca les tres coses. I a més en sentits contraris, perquè objecte i subjecte són contraris. El subjecte és el contrari de l'objectiu, l'objectiu és el contrari de l'objectiu. I no obstant, i fenomen està enmig. I no obstant, tot això forma com una espècie de magnitud o de variable, digue-li de dimensió, digue-li com vulgueu, no? Per exemple, la gent diu, fa calor. La gent diu, fa fred. Fred és el contrari de calor. Però llavors venen els físics i diuen, temperatura. La temperatura tant és fred com calor. És a dir, és una cosa que abarca el fred i la calor. I d'això ja en dic un concepte variable, en canvi d'això en dic conceptes nuclears o puntuals. I constants, són constants, això és constant, això és constant, això és constant. En canvi, aquest concepte, aquesta paraula rara que posaríem aquí al nom tal, que abarca tant una cosa com la seva contradictòria i tot de graus intermitjos, això és un concepte variable. I la noció de concepte variable és utilíssima en filosofia i s'ha usat molt poc. I aquí, per exemple, poso la paraula, no la poso aquí, no ho poso clar, però aquí la paraula que ve, que lliga subjecte i objecte, és la paraula tensió. Si vol aprendre nota. Tensió. Aleshores, la tensió, quan va cap a l'objecte, es diu extensió. Extensió, que pot dir aquí. I quan va cap a subjecte, es diu intensió. O intensitat. D'acord? O sigui, són variacions de la tensió. I la tensió és un concepte variable. D'acord? I pot anar en dos sentits contraris. Hi ha com una espècie de zero, que és el fenomen, que no se sap si és extensió o intensió, i llavors cap a l'objecte és extensió i cap a l'objecte és intensió. Esclar, aquí m'agradaria ara ficar-me de ple, però no tenim massa temps, les revisions no tenim massa. Però recordem que la paraula objecte, quan es diu... Això és objectiu, vol dir una cosa que s'aguanta en si mateixa
independentment de qui l'aguanti, o algun altre l'aguanti, de que un subjecte l'aguanti. És a dir, la mare cuida el nen petit. No és prou objecte encara el nen petit. En canvi, l'adult ja és un objecte perquè s'aguanta sol. Les coses que s'aguanten soles són extenses, extenses. Vol dir que estan obertes i que aquesta obertura es manté. Les institucions, les lleis, les coses, els objectes, una pedra no es fon. I no hi ha ningú que li posi gasolina perquè s'aguanti en el ser. Explico, no necessita res perquè s'aguanti en el ser. Hi ha coses que s'aguanten però que costa aguantar-les, és on s'aguanten. Però no ens enganyem que encara que sembli que s'aguanten soles, no s'aguanten soles. És a dir, nosaltres de petitets hem anat aprenent, això és una cosa molt complicada però molt bonica, de petitets hem anat aprenent, veiem molt petits, no distingíem pedra, de mare, de sabata, d'arbre, no sabíem res. Tot això no sabíem res, tot una espècie de pastes que s'ajuntava tot. I poquet a poquet, els pares, etc., la vida, els cops, i mil coses més, els mestres, i mil coses més, ens han anat ensenyant a separar. Però separar és un acte de voluntat. Ha estat així perquè les coses no s'empastifin, sinó que s'aguantin unes diferents de les altres. I això són les estructures dels objectes. És a dir, un objecte és una cosa que s'aguanta així separada, que no es fon. I encara que sembli una cosa estàtica, una cosa quieta, és una cosa dinàmica. És una valenta. I això és molt divertit perquè quan un es fa vell, com que no té força, perquè va perdent les forces, se li van apilotonant les coses que de jove les veia separades. I acaba que quan va morint tot i al final es fan tot en una unitat. És a dir, que l'extensió és un acte ciclopeu, un acte d'esforç, de tensió cap a ex. La taula, no conforma aquest paper amb aquesta pluma, etcètera, etcètera. I una mica quan ens anem a dormir, tot es torna a fondre i veus que totes les coses... I al fins... I quan estàs a dormir tot es barreja. I d'una cosa surt una altra, i tot és un merder. I en canvi, durant la vida de vigília, les coses estan cada una al seu lloc. Aquesta finestra no és aquella porta, perquè si un merder, que aquella finestra fos aquella porta, o que tu siguis un elefant, o el cel, no sé, que no són. És a dir, jo dic, jo estic dient, no, fins que el faig vell en casa i comença a rebrejar que tampoc la fan. Aquest és dir, viejo xoxer. Xoxer. Xoxer significa, no sé com se diu, repapieja. Sí. Repapieja. Encara no diem repapieja, però ara és que a mi m'han educat, la llengua materna és el castellà. I el primer que em surt és en castellà. Després intento traduir amb molta bona voluntat, és perquè soc català. Però soc català amb l'adopció de voluntat. Home, també és un enriquiment, no? La pràctica és aquell article que m'ha donat boníssim, i el tinc arxivat, boníssim, molt fi. Ara surt un altre, no, però no d'ell, sinó d'en Trias, Eugeni Trias i Sabater, que fan en el Ajo Blanco i parlen... Debaten aquesta cosa? No, debaten sobre la filosofia i el fet nacionalista, inclús en aquestes. Bé, anem a marcar-me. Fixeu-vos que m'he començat a entretenir amb el tema de l'extensió. Llavors hi ha el tema de la intenció. Intenció no és amb C, no és intenció, és intenció. De tensió cap a dintre. Intenció vol dir que hi ha tensió, però que és cap a dintre. El subjecte és un ser terriblement altre de si mateix. Fixeu-vos, altre de si mateix. És a dir, que contínuament està no sent ell, perquè el moment que és ell és un objecte. El moment que té identitat fixa, ja és una cosa, pum, pum, pum. Això té identitat fixa. Però tu no tens identitat fixa. És a dir, hi ha la teva identitat, però això és el teu objecte, no el teu subjecte. És a dir, tu tens un cabell, no sé quantos, tens unes centenars metres i centímetres, tens uns hàbits, tens un caràcter. El caràcter no és el subjecte, és l'objecte, l'objecte humà. Aquesta persona té la mania d'aquesta pel·lanes. Jo ja veig quan em faig i ja sé qui és, és clar, és aquell.
doncs això és la persona objecte, allò que diu la dona objecte, no? Doncs hi ha homes objectes totals. Hi ha gent que està identificada amb el seu compte corrent, hi ha gent que està identificada amb el seu BMW, hi ha gent que està identificada amb els seus amics, amb les seves influències, està identificada amb mil coses, no? Doncs tot això és objecte. El subjecte és la sorpresa, és la intenció, és una tensió interior que fa que cada cosa no sigui aquella cosa. Això és ser subjecte. Això costa molt d'entendre perquè estem en un món objectiu i antisubjectiu. I ens enamorem no de la persona, sinó de l'objecte.